Bon dia, bona tarda o bona nit. Som l'Uri i el César, i sigui l'hora que sigui esteu escoltant el podcast de la Universal. Así es, la vida es así, trempando en marzo y fallado en abril, pero no pienso cambiarme de rumbo cuando triunfaré en el mes de junio. La vida es así y aunque parezca que no, hay quienes se empeñan en destruir la ilusión, pero no me dejo amar. César, ja pots passar. César, que ja s'ha acabat la intro. Ja pots passar. Ei, Què hola, fots? Uri. Però on surts? Perdona. Res. Però si tenies que entrar per allà. Sí, per allà. Sí, no em vas dir que entraries per allà. Sí, és veritat, sí. Què feies aquí? Pues no ho sé. Què passa, has dormit poc o... Has Una dormit mica. aquí? Has dormit aquí? Una mica. És com si t'acabessis d'aixecar, No ho sé. No. Pensava que entraries per allà, com sempre entres per allà i... No, estava mirant una cosa aquí darrere. Vale. De la bateria, no, estava reparant una cosa, sí. No. És que avui hem quedat per fer el programa, te'n recordes? El podcast de la Universal. Sí, el programa, sí. Sí, te'n recordes? Sí, Te'n és recordes veritat. com comença o no? Sí. A veure, sorprèn-me. Avui esquarterem el teu artista preferit. Oh, quina novetat. Mhm. I de qui ens parlaràs avui? Doncs mira, Uri, Sí, t'ho diré com si fos un jeroglífic. vale. Vale? Saps aquells dels diaris que sortien... Bueno, també hi ha llibretes que es venen allà als xinos, Sí, Bueno, vull els dir, símbols egipcis i aquelles coses, no? Bueno, ja no es fan símbols egipcis, són símbols i ja està. Vale. Llavors, imagina't, Vale, a veure. surt la foto... Primer surt la foto del cantant de Sex Pistols. Mm, I després, Sí. obrint un parèntesis, mm. surt una barretina i un símbol menys, o sigui, vull dir, el de restar, no? El signe de restar, menys, Sí, i entre cometes, ina, i tanquem parèntesis. a veure. Cantant de Sex Pistols i una barretina, a mi em sona que podria ser Arnau Tordera, el cantant d'Obeses, saps? Arnau Tordera. Obeses. Obeses? Vols dir... Oques obeses? No, Oques Grasses és un altre grup, però no, Obeses és un grup d'Arnau val. Tordera. Se confon. Però jo vaig veure que va escriure un tuit ahir o abans d'ahir, que jo diria que no s'ha mort encara. Em sembla que no. Però bueno, si és el cantant de Sex Pistols i una barretina amb mengina, em sembla que ja sé de qui podríem estar parlant, César. Cambridge, 6 de gener de 1946. La família Barrett em sembla que ha rebut un regal de Reis. Sí, 6 de gener, dia de Reis. Vinga, un regalet per vosaltres. Sí, neix el nostre protagonista d'avui, el Roger Kate. Roger Kate, si no és... No, Kate Winslet. Mira, és nat en una família de classe mitjana, en la que reina un ambient especialment propici per a la creativitat. Es respira un ambient intel·lectual i el Roger Kay des de petit té inclinacions artístiques. Tant és així que defuig de les activitats escolars o extraescolars Sí, per dedicar-se a la pintura. sí, estem parlant d'un pintor, Podria ser, també, artista. un artista. Sí, Bueno, avui pinta bé. sí pinta bé, pintava, i pintava bé, sí. Sí, li agrada dibuixar. Ei, M'he equivocat, Aquesta m'he equivocat. maquineta. És que sempre m'equivoco, volia posar aquest. Espera, qui volies posar? Pinta bé.
pinta. O sigui, la història pinta bé, però també el protagonista pinta millor que la història, Sí, no? sí. Uau. De fet, hi ha, per exemple, activitats escolars, o juguen... Ara toca jugar a futbol. Futbol? Al marxa, ells en marxa, se'n va a casa a pintar o a dibuixar. Bueno, bé. Eren de colònies. Jo, colònies? No. Em vaig a casa, que estaré millor, pintant i dibuixant. Vamos, un petit artista. Sí, ell té clar que... Bueno, és la seva vocació. Ell no vol... No vol després demostrar res al món. No està pensant em faré famós, ensenyaré les meves pintures. No, és que ell és una necessitat que té. Ho necessita. Bueno, doncs que vagi i pinti. Clar que sí. Si ho Doncs necessita, ves i pinta. Nen, Aquesta història de pinta. moment com pintar. Bé, pinta bé. Vale. El nostre jove va creixent i se li desperta un altre interès també artístic. Hòstia, a veure. Sí, arribat als 15 anys, se n'adona de que està escoltant música i se n'adona de que li agrada la música. Sobretot el blues. Bé, I és aquí que fabrica la seva primera guitarra i el seu ampli. Fabrica un ampli, pintats, els pinta. pintats, podia ser. Home, segurament el pintaria perquè quedés maco, però bueno, el fabrica, sí, perquè funcioni. Sí. Bueno, potser primer el va pintar per veure quina pinta feia Molt ben vist. i després el va construir, no? Hòstia, molt bé, és que aquest aparell, tio, és que des que el portes, és que Ja. no puc parar de fer-lo servir. Li dona vida. Hòstia, no, perdona, això no m'atenava ningú encara. Ja, costa De moment distingir els símbols, a vegades. Aquest és bo. Molt bo, sí. Doncs això, comença la seva carrera, la seva aventura musical. Sí. I ho fa amb el grup Geoff Moth and the Motos. No he tingut el plaer d'escoltar-los. Doncs mira, és un grup que es forma a mitjans de l'any 61 i bueno, és el Geoff Moth a la veu, el Novi Clark, Novi com el Novita. Novi, sí. El Novi Clark i el nostre protagonista a la guitarra, el Tony Sainty al baix i el Cliff Belham a la bateria. Fan un blues, un ritme en blues típicament anglès, d'aquells de principi dels anys 60. I sobretot fan covers. Hòstia, quina novetat, eh? Ara no hi ha grups que facin covers. Ara tothom fa els seus temes Uri, has pensat una cosa? Venint cap aquí originals. he pensat una cosa. Què has pensat? Fer un grup de covers, no? D'aquí a 10 anys, 20 anys o 30 anys, la gent farà covers dels artistes que surten ara, vull dir, saps? Vull dir, dels Figaflaues, saps? Tota aquesta cosa. Potser sí, vés a saber, d'aquí 20 o 30 anys... Sí, hi haurà versions de... I vols dir que això... Tallets. M'estàs dient que això que estan escoltant avui en dia a la ràdio es pot empitjorar? Tot pot empitjorar, César, tot pot Ostres, empitjorar, sí. Que guai. Ja. Això ja no pinta tan bé, En aquest aspecte no, la història sí, però... I el protagonista també pinta bé, però... Sí. Mira, et diré que... Les versions d'aquí 30 anys no pinten bé, no? Doncs mira, et diré que el nostre protagonista ja ha fet els 16 anys Hòstia, i el Max Barrett, el seu pare, mort. collons. Trauma, drama. Sí, drama. Aquest serà un fet que tocarà bastant al nostre artista, el marcarà molt la seva personalitat. I a partir d'aquest moment es volca en l'estudi de l'esoterisme, de la filosofia xinesa i de les ciències hermètiques. Buscant Hermètiques, una... Sí, molt tancat, no? Sí. Bueno, buscant una explicació al sentit de la vida, suposo. Segurament. Suposo. Intenta ingressar a la Societat Teosòfica, però la seva candidatura és refusada, doncs encara és menor d'edat. Si ets menor d'edat encara no pots començar a estudiar teologia. Em sembla que no. La seva personalitat cada cop és més tancada, hermètica, no? Sí, clar, llegint llibres hermètics el més normal és que et tornis una mica hermètic. És tot més introspectiu. Hòstia... En iniciar els estudis secundaris a la Cambridge High School for Boys, coneix el Roger, un jove 2 anys més gran que ell, però bueno, això ho dic perquè amb aquelles edats, una persona de 2 anys més que tu, quan tens 15 o 16, és com, hòstia, és gran. Però bueno, això no és cap impediment perquè entre els dos sorgeixi una bona amistat. Bueno, està bé. Més tard coneixerà el David. Aquest serà el seu primer professor de guitarra. Sí. I el Roger, que conscient del seu talent, el convida a tocar en el seu grup, els The Adams.
The Abdabs. Abdabs. Tampoc els he escoltat. On també en toquen un tal Richard, un tal Nick i el Bob Close. Bob Close. Bob Close. Close the door, ¿no? Cuando te vayas. Close the doors. En cap, però bueno, sí, Close the doors. Bueno. Sí. Si dius T'entenc. Close. Sí, acudit al final, fonèticament, no? Sí, Close. Bob Close. Cuando te vayas. Sí. Aquest últim, Close a part, the door. sí, a part de fer música, es dedica a la fotografia. I el seu sentit de la música, la seva inspiració, el que li agrada a ell, el que escolta, el que sent, és el jazz. Això farà que xoqui amb el nostre protagonista, amb el Keith Rogers, perquè a ell li agrada el blues. Clar, al blues hi ha molta sèptima Sí. i en el jazz hi ha molta quarta augmentada i a vegades Quartes augmentades i sèptimes no acaben de... no acaben de muntar-se, quadrar, no van bé, no? poden quedar fortes. I, Ja. clar, no totes les oïdes estan preparades per unes quartes augmentades. La nota Ja. mística, diuen. La nota mística. La quarta. Ah. La nota del diablo. Sí, doncs Però mira, bueno. el Close... a mi m'agrada més la quinta disminuïda. És una mitjana entre les dues. Sí, Aquest toque. depèn de com ho miris, sí. Sí. Doncs el Close deixa la banda. En té prou, no? No t'estranya, no? Home, allà hi havia... Close. Close, sí, Close the Band. And the Door. No, però Close the saps per Band què la i deixa? No és pel seu enfrontament d'estils, que sí que s'enfrontaven bastant. A mi m'agrada el jazz, a mi el blues, vas per aquí, vas per allà. No, era perquè els seus pares van insistir en que acabés els seus estudis d'arquitectura. Ah, molt bé. Veus, abans es feia cas als pares. Abans es feia cara. Ara dius, nen, va, vine cap aquí, ajuda'm a parar la taula. I estan allà. Uri, ho has de dir 1.354 vegades. Ja veràs com sí que et fa cas. Sí, a la 1355 ja potser... Ja et fa bueno, cas. perquè ja és l'hora de sopar o ja és el dia següent o ja... Sí, Ja, van ja. tard. En canvi, abans deia, nen, deixa la banda, que no, això no és una bona influència. I el nen deixava la banda. Exacte. Altres temps, sí. altres temps, César. Sí. Per aquests moments, el nostre protagonista escolta The Beatles, els Rolling Stones, Bob Dylan, que havia vist feia poc en un concert i havia quedat bastant impressionant. No m'estranya. Està allà de Londres i és per estudiar al Camberwell College of Arts. For Boys, també, o... Segurament. Sí, perquè no parla de companyes en cap moment. Hi havia molta segregació en aquella època. Sí. Ara la segregació s'ha acabat. No Sí, hi ha, home, no hi ha res. col·les que segreguin per sexe. Què va? No, ara Parles del segle passat. Ara per idioma, directament. Ja. Allà escudella amb els grups musicals formats pels estudiants d'arquitectura, Sigma Six, amb el Roger, el Nick i el Richard, després també el Leonard Rodgers, això és algo així com los inquilinos de Leonard, i es fa aquest grup és en referència al nom perquè el Roger, els seus amics Roger i Nick, que era company de la banda, havien estat allotjats, havien estat de lloguer en una casa victoriana i el protagonista, Propietari, l'amo, el el propietari de la llogater, casa, sí. és el Mike Leonard, Hòsties. senyor que posseeix un òrgan farfisa i que també els instrueix a ells, en l'art dels jocs de llums. Això serà algo bastant important més endavant. Aquí es començava ja a cultivar alguna cosa, no? Alguna cosa, Algo artístic, sí. jocs de llums. I això, si ho barreges amb altres coses, queda molt bé. Suposo que sí. No destaca com a guitarrista, el nostre protagonista. És molt més per la inspiració que per la tècnica. En quant a la seva composició, el seu procés creatiu és merament artístic. Vull dir, ell no està pensant... Està pensant, ara faré una tercera si menor... toqui aquesta, que no queda bé si entra una sèptima aquí. Vull dir, està... Teòrica no, artístic. Sí, és algo sí, artístic. sí. Bueno, és que, a veure, hi ha una corrent artística que és deixo fluir i a veure què em surt. Clar, Y hago lo que siento. sí, siento lo que hago. Lo siento lo que he hecho, Siento, Lo siento, de verdad. Perdó. No volverá a ocurrir, no. No, però sí, hi ha gent que no vol saber què està fent. ¡Un elefante! Siento lo que hago, me gusta mucho. No, y luego viene lo siento. Sí, no volverá a ocurrir. Ya. No, soy Bárbara Rey. El cognom té conya, també. Sí, tot té molta conya. Bueno, i et diré una cosa més. O sigui, a veure. Li agrada molt, a les seves composicions, té el gust de
de mesclar coses ben dispars. Vull dir, fa com autèntics collages d'escriptura. De fet, també practica l'escriptura automàtica, és allò que feien els surrealistes, saps? Sí, poses a escriure i a veure què surt, no? Sí. Ja. Sí, en més d'algun llibre sembla que estigui escrit així amb escriptura automàtica, però... Sí, no? Sí, algun. Escritura automàtica me la faig. Utilitzo... Ah, no, que això no és automàtic. Intel·ligència artificial, no? Ah, sí. Sí, bueno, sí, el llibre electrònic es pot llegir. Però Sí, escritura automàtica, agafes un paper, agafes un boli i a veure què surt. Sí. Hi ha llibres que s'han fet així. Ja. Igual que hi ha llibres que ara es pots fer amb el xat GTP, Tu vas allà i dius, fes-me un llibre de... Per exemple, fes-me un llibre sobre la independència de Catalunya l'any 2029, per exemple, de 250 pàgines i que el protagonista, per exemple, es digui César i proclami la independència. I aquest llibre qui ho escriu? El Junqueras? No, l'escriu la intel·ligència artificial. Artificial, No, i és bo. Segur que el llegeixes i dius, hòstia, quin llibre més guapo. Guai, tio. Sí. Com el de l'Albert Pla, el llibre aquest de l'Albert Pla. Sí, Espanya en guerra, no? Sí, aquest és molt bo també. Sí. Des d'aquí el recomanem a llegir. Bueno, el recomano, qui vulgui, Mira, el nostre protagonista, Sí. ara, és quan composa Lucy Leaf. És el primer tema que composa i que és una cançó, un single que sortirà sota cap segell, no té segell. Hòstia. Ara se publiquen així com de estrangis, i ja està, és una peça així bastant difícil de trobar, i en aquest moment el grup es diu The T-Set. El Roger al baix, el Nick a la bateria i el Klaus a la guitarra. Aquí el Klaus, devia dir que havia marxat, però bueno, Havia tornat. no, és que això s'havia gravat abans de que Havia marxés. deixat la porta entreoberta, no? Sí, i el tema sonaria així. A veure, dona-li. A veure què et sembla. A veure què us sembla. Segur que molt bé. Leave when I ask you to leave, Lucy. Please fall away from me, Lucy. Oh, go, little girl. See that I'm so broken up about you, Lucy. Mira, Uri, aquesta cançó tracta sobre una relació amb una xicota i el desig de trencar la relació, però al mateix temps ser amorós amb ella. Hòstia, és complicat, Sí, Deixar-ho, però... sí. Sí, la porta mituda. No t'ha passat mai això? Sí, clar, és que quan no estic amb tu no et trobo a faltar, quan estic amb tu estic bé. Ets molt guapo, és molt... És molt mono. Però et deixo, Algo així, no? M'agrades, però no eres tu, soy yo, saps? Algo així. Eres tu, soy jo. Ja, no, home, a tots ens han passat coses, César, amb l'amor, Clar, no, si tu ho fas molt bé. Ja, no, clar. gràcies, però no m'omples del tot. Sí. No? Sí. Ja. Per això tu t'anomenes els cabells, per exemple. Inclús un petó, si et deixa Que mono, que Sí, mono. que mono que ets, no? Malament, ja, Sí. Potser és el seu osset de peluix. podria ser. Bueno, aquest tema, com t'havia dit abans, havia estat llançat extraoficialment i bueno, va tenir una bona acollida. Va ser enregistrat al Thompson Private Record and Company, Hòsties, un estudi de gravació situat al sòtan d'una casa a Hemel Hempstead. Al març del 66, durant l'actuació al Marquí, coneix el Peter Jenner. És un professor de la London School of Economics. hòstia, economista. Or boys, Sí. For celebrates. For celebrates. Celebritos. Aquest ha quedat gratament sorprès pels efectes sonors creats pel nostre protagonista, que es fa dir, aquest Roger, es fa dir Sid. I està, bueno, sorprès dels efectes sonors, sobretot del Sid i del... Bueno, ja sents per aquí, ja sents per aquí. Sí, ja. Sí. Clar, queda sorprès pel Sid i pel Richard. I es proposa com a manager del grup. El nostre protagonista, sí, vol fer-li de manager, diu, aquí potser puc fer alguna cosa. Sí. Bueno, és que la figura d'un manager al final és bastant clau per un grup que vulgui fer alguna cosa, perquè
jo això ho defenso, vinc defensant des de fa molt de temps. Els músics, el que ens agrada, o el que ens agrada és tocar, composar, gravar, anar al local d'assaig. No ens agrada fer relacions públiques. Llavors, si aconsegueixes tenir un mànager que no estigui molt per allà, saps? Que hi ha alguns que sí, no, yo te voy a llevar, sí, a ver, hasta, i al final... Vete a mi estudio. Ah, no. Ui, Susan. Sí. Doncs, home, t'has d'aconseguir un mànager que li agradi la teva música i que tingui contactes. Llavors... Hòstia, ets aplaudit, Ets aplaudit. Gràcies, de veritat. Vinga. Sí, bé hi va. Sí. Però sí, la figura d'un mànager és clau, eh? I si a sobre algú diu, jo et faré de mànager, bueno, prova-ho, a veure què tal. Potser t'obre portes, com Sí. el Bob Close. Sí. Ah, no, que aquell es tancava. Aquell es tanca. És veritat. Sí, podria ser el Bob Open, no? Bueno, per ser el nostre protagonista va ser responsable de canviar el nom de la banda, proposant un nom en memòria com a homenatge de dos vells músics de blues, el Pink Anderson i el Floyd Council. Això ha sigut una gran pista, eh? Això ha sigut una gran pista. Una de les fites d'aquells dies fou la participació del grup al legendari event al Roundhouse, el 15 d'octubre del 66. És el primer gran concert de la banda, liderada pel nostre protagonista. Mira, hi ha 2.000 persones. Àcid a grans quantitats. Collons. Un Cadillac així pintat com de pop art, en aquell moment estava allà. Sí. Una performance de la Yoko Ono, quan encara no estava amb el John Lennon. Hòstia, pre-John Lennon. Sí, projeccions d'imatges psicodèliques, candidats il·lustres convidats, Sí, com sí. la Marianne Faithfull, que anava vestida de monja, i Collons. inclús estava el mateix Paul McCartney. Hòstia. No pot sortir gens malament, aquí. No. I era el Paul McCartney l'autèntic, el primer. Home, tenint en compte que encara no s'havia gravat el Sgt. Pepper, podia ser que fos el primer. Sí. Podia ser. Podria ser. Sí, perquè en el Sgt. Pepper surt la tumba, no? Diuen que Sí. ja està el segon, o... Potser era un entre el primer i el segon, vés a saber. No sé. A l'u i mig. T'has adonat que el setè, crec que és el setè, no?, perquè van ara, sembla una senyora gran? Sí, té molta cara de senyora gran. senyora, sí, entre els cabells i... Sí. Bueno, perquè es fan això, s'estira la pell, no? Ja, S'estiren s'ha i- entrat primer i vull dir, és com... Ja. Ja. Com a l'original, res, per això. No. Què dius, de guapo? Bueno, no, de De tot, tot. en general. Va. Sí. El primer sempre és el primer. Ja, això és veritat. Les còpies... No. Van perdent qualitat com les fotocòpies. Sí. A les 100 fotocòpies ja no veus S'ha una gastat la cosa tinta, de l'altra. s'ha Exacte. gastat la tinta, no? Ja. Doncs clar... No, però és que a més ara, vull dir, si agafen un pèl del Paul McCartney del d'ara, poden clonar el Paul McCartney. I Però fan clar, allò del carbono 14, no? Vols dir? sí, però Carbònica, no? llavors el gran dilema és... O bueno, posem l'exemple que ets tu, no? T'agafen un pèl i et clonen i surt un César, igual que tu, però seria igual que tu realment o no? O El seria pèl un sí, altre el César? pèl seria idèntic. L'altre ja... Seria semblant. Ja. Doncs Pues mi- això va Ah, passar perdó. amb el Paul McCartney, segurament. Segurament. Van anar clonant i, clar, i ara sembla una senyora. Oh, però té discos bons, pel mig de... Hi ha algun al 2000 que està bé, El Driver Per mi hi ha Rain. cançons més que discos. Ja. Però bueno, Sí. per mi, Bueno, ja. cadascú... Sí. Saps que cadascú sent el que sent, Bueno, però els maques són molt maques, tots. Maquíssimes. Tots. Molt. Els maques vull dir McCartney, Sí, són maquíssims. Doncs mira, a partir d'aquesta actuació Sí. gloriosa al Roundhouse, No es parlem. ha començat a tocar per l'ambient underground, per molts clubs. I sobretot destaquen molt les seves actuacions al UFO. Saps què és l'UFO? L'OVNI, no? Un objeto volador Doncs no, vol dir identificat. underground, la F, freak out, underground freak out. Hòstia, fora els friquis de l'underground. Sí, no? Allà es fan residents, juntament amb el grup Soft Machine. L'UFO van embolcallats d'efectes de llum, de colors, imatges psicodèliques... I amb àcid, no? I era com... Uah. Sí, i el Sid sempre està com amagat darrere del micro, està allà, com saps? Sempre volíem fer-li fotos i no acabaven de trobar-li, perquè saps allò que poses darrere del micro i no se't veu la cara, segons com et posis. Sí. I et podia dir que a les seves actuacions ell portava una Fender Squier de mirallets, tot ple de mirallets. Hòstia.
I llavors les llums anaven... Com es movia ell, mentre estava tocant, o com es reflexaven les llums a cara, i les llums antigues que es movien així. Sí, Doncs sí. feien com efectes rebotadors de les llums i era com que reflectava la llum, com si estiguessis disparant raigs a la gent o alguna cosa així. Hòstia. I clar, entre això i l'àcid i la nit i tot. I doncs et sembla esplèndid el concert, llavors, no? Home, clar, surts d'allà i dius, buah, habemos flipado. Clar. Habemos flipado. Sí, sí. Home, sí, no com ara els concerts que no hi ha fum, no hi ha un gotet de beguda si et costa 8 euros, Ja. i bueno, sí que tiren llums i coses d'aquestes, però Sí, jo et diré una cosa, digue'm. als concerts que he anat últimament m'he hagut de posar taps, Sí? perquè crec que està a un volum massa fort. Ah, ja pot ser. O els tècnics d'això estan sords, que també pot ser, o posen un volum que és exagerat, fa mal a les oïdes. Jo tinc una teoria, és perquè la gent no parli i només miri el concert. També podria ser, Llavors aquests temps eren bons, no? Eren bons temps, no? Bons temps per fer performances d'aquestes. I pels fumadors, també. Hombre, podries anar allà, fer fum per tot arreu. No com ara, que fas fum i, vamos, venen i... A patades, quasi, a los Jaco Pastorius, quasi. Doncs és tal l'èxit dels nostres companys que la residència, la sala, allà allò que toques, no sé, tots els dimecres aquí, s'acaba ràpid, perquè se li queda petit, la sala se li queda petita. Ostres, es va tancant la sala o què? O sigui, es va fent hermètica, es va hermetitzant. Bueno, és que O cada cop hi ha més demanda. hi ha més demanda. Ah, vale. Sí, sí. Bueno, per alguns igual ja se'ls feia petita, saps? Allà amb l'àcid allà i tal. Efectes de llum, hòstia. Home, sí, hauria... Això es tancava a sobre, no? Això es tancava a sobre. Oh, por favor, escape room. Podria ser, sí, sí. Ja. Sí. Doncs és aquí que el Sid, el nostre protagonista, Sí. composa Interstellar Overdrive. Un tema de 9 minuts 41 segons, que catapulta el grup i el fa guanyar-se la seva reputació com a grup experimental, allunyat del que era l'escena musical del moment. El tema, sí, 9 minuts 41 és el que queda gravat en el disc, però aquest tema és una mica d'improvisació. Hi ha una part que és la principal, després ho van fent. Els concerts anaven variant. Hi havia dies que arribaven a 20-25 minuts aquesta cançó. Bueno, era lo guapo també d'aquella època, anaven experimentant, anaven en plan, posa a gravar, que tenim una idea, no? I començaven a tocar i sí, podies tirar 20 minuts. Sí. Ja, és aquest, el tema? Temazo. Imagina't això amb les llums, amb l'àcid, els rajos dels cristalls de la guitarra. Se't fa petita la sala. Sí. Sí, vaig veure una vegada, l'única vegada que he vist el Antonia Font en directe, Sí? i van fer una versió d'aquesta cançó. Sí, vaig quedar, dic, hòstia, saps? No m'ho esperava. Ja, home, però de 9 minuts, 15, 12... No ho sé, no vaig cronometrar, no sé. No se't va fer llarg, per això. No me'n recordo que feia molta calor. Hi havia poc volum. Dels pocs concerts que hauria d'haver-hi poc volum. Sí. Doncs mira, arribat l'any 67, Sí. el nostre protagonista encapçalant la seva banda és quan arriben com a dalt, no? Arriben... Firmen contacte amb EMI. I publiquen el seu primer senzill, composat pel Sid, i és aquest, Arnold Lane. A veure, dona-li, escoltem a veure com sona l'Arnold Lane. Had a strange hobby, collecting clothes, moonshine, washing lime. They suit him fine. On the wall hung a tall mirror, distorted view, see through baby blue. Doncs això és Arnold Lane. Aquest tema tindrà polèmica.
Per Mira, què? està produït pel Joe Boyd. Uf, que és- això ja és una polèmica, segur. Segur. No, aquest és un senyor que van conèixer també a l'UFO. Uf, Catalufo, cuidao. Uf, cuidao, Sí. Doncs, mira, aquest tema fa referència, és una història d'un senyor que entra a una escola de noies, Sí? Cuidao. va als vestuaris i roba de les noies, roba interior i tal, per transvestir-se. Llavors es posa aquesta roba i, bueno, això explica això, la història, no? Una mica una broma, no? En un principi va ser molt ben rebut, va ser un... Clar, el tema és Al principi feia gràcia, no? Al principi feia gràcia, no? Sí, no? Hòstia, que divertit. al principi semblava així, exacte, sí. Ja, Sí. però... Però hi ha alguns senyors, allà... Te'n recordes com la censura, ja, no? Que havies d'inventar-te les dos... Bueno, hi ha un senyor, algú que diu, ostres, Que això parla... t'has vestits, això no pot ser. Llavors És un mal comença... per la societat. Exacte, comença a rebre crítiques i comença Radio London traient-la de la programació. Aquesta cançó, prohibida. I a partir d'allà, moltes emissores el segueixen. Aquesta cançó comença a desaparèixer de les emissores i és això. Un és el que obre el camí de la censura i els altres s'hi apunten ràpid, no? Sí, bueno, és que diuen que anima al transvestisme i atenta contra els valors normals de la societat. Ja, normals. Què et sembla? Home, em sembla fort. D'allà aquí hem avançat. Però bueno, tot està per fer i tot és possible, Però jo crec Vull dir que encara queda molt. Ara també es prohibiria aquesta cançó, llavors. En alguns països sí, Polònia, Hongria... No, però no dic per alguns transvestisme, països. no, seria per una altra cosa. Perquè sona malament. Bueno, perquè entra i agafa roba femenina, Ja, se la bueno, posa ja, és igual, que això és una mica pervertit. Sí, Això clar. podies anar a una botiga i comprar-te unes calces i uns sostens i una samarreta i ja està, però clar, que t'ho volia usat, no? Bueno, aquestes són Ja. les cançons que... Va, però això eren els anys 60, quasi 70, no? Bueno, és un tema guapo, per això. No, segur, si no dic que no. És el que parla d'una rata, també, el Gerald, o és un altre? No, això aquest no és. És que em sonava d'algú. Vale, sí, Emily Play. És el segon senzill. Mhm. Aquest serà el sí, Emily Play. I també està composat pel nostre protagonista. Aquí la nostra guitarra, pel fer el so de slide guitar, Sí. utilitza un regle de plàstic, saps? El regle del col·le. Sí. Segurament estava ja estudiant. Arquitectura, no? Està Sí. estudiant com posar un recte a la façana de Un regle l'edifici. aquí. Slide, sí. Ah, que guapo. La seva personalitat, durant les gravacions d'aquest tema, pateix un canvi bastant notori, degut a la seva addicció a les drogues psicoactives. Hòsties. Home, és que mira. Say Emily Play està inspirat en una jove escultora anglesa que van conèixer a l'UFO, la Emily Young, més coneguda com a Psychedelic Schoolgirl. Algo así como la colegiala psicodélica o algo así. Home, com a fantasia no està mal, Sí, no? Sí. Home, també la gent que deuria anar a l'UFO ja deuria ser també una gent... Psicodélica. Sí, no? I schoolboys i schoolgirls. Schoolboys. Sí, no? I que els hi molava l'art, no? I Sí. la transgressió. La portada del See Emily Play la fa el nostre protagonista, també, però te'n recordes que havien començat que ell pintava i dibuixava molt bé. Sí que me'n recordo, sí. Llavors, és un dibuix que simula un traç infantil i dibuixa un tren. ¿Vale? Serà un èxit a tota Anglaterra. Programes de televisió com el Love of the Week, a la BBC, o el Top of the Pops. Bueno, allà surten els nostres protagonistes, a ell i la seva banda. Sí. I cada cop té un protagonista més estrany. Cada cop... Perquè té una manera... que està ja... Sí, en aquell moment és un noi molt atractiu i té un cabell llarg i se'l crepa, porta així, saps, com una mica. Sí. Comença a cobrir-se de fulars, seda, vellut, colors vistosos. Té una pinta entre dandy i bohemi. Bueno, Sí, un això artista, està bé, això César, està bé, un sí, artista, sí. no anirà amb xandall. No anirà amb xandall, un artista. Bueno, avui en dia hi ha amb xandall i sabates de vestir, N'hi ha. Ja, O fandal i jaqueta de xandall, ja. Ho has vist, no, això? Sí, a veure, als anys 90 la jaqueta de xandall encara es portava bastant. Als anys 90 anaves amb texans i una jaqueta de xandall i era guai. Ara, bueno, xandalls i mocasins, no? Home, per triomfar, sí.
per triomfar. No, per anar a comprar el Mercadona. Sí, això sí, sí. És la roba del Mercadona, sí. Sí. És la roba per anar a comprar, sí. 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 Surts amb allò i poses el paper de vàter allà, el primer de tot. Això. Sí. Són maneres. El grup assoleix un enorme èxit d'ençà que publica els 2 senzills. Això origina l'entrada del grup als estudis Abbey Road. No sonen d'algú. Sí, no? On enregistren The Piper at the Gates of Dawn, que coincideix amb la relació del Sgt. Pepper. Què dius? És curiós, eh? The Piper at the Gates... Sgt. Pepper. Hi ha molt de Piper en aquell moment, hi havia Sí. molt de Piper. Sí. Sí, de fet jo em vaig llegir el llibre d'un dels productors del Beatles, George Emerick, El sonido de los Beatles, es diu el llibre. M'ha sonat dir Sgt. Pepper. No, però explica quan van fer les gravacions allà a Abbey Road i parla de que coincideixen amb els Pink Floyd o en una sessió de gravació i tal. Sí. Bona època per la música. Sí, aquest serà el referent de la psicodèlia britànica. Segons el City i els seus companys, no acaben d'estar contents amb la producció del Norman Smith. Diu que li dona una frescura així com molt pop. Bueno, vull dir que té un so comercial que ells no volien buscar cap comercialitat. Ja. És que a vegades a mà d'un productor, en plan, espera, això que has fet aquí, espera un moment, mira, vaig a fer així, et poso l'autotune, què et sembla ara? Que sona bé, ara sona bé, I a l'artista no és el que buscava. Però bueno, si li pagues a un productor... Doncs bueno, fan el seu primer disc, que la majoria dels temes són del nostre protagonista, del Sid. He començat per l'Astronomy Domine, que és quan hem començat el podcast, el primer tema que entrava, i si sortia un megàfon parlant, això és el mànager. El mànager li van dir... Llavors anava parlant per megàfon i anava dient els noms dels astres, Hòstia, Júpiter. Sí, anava dient així. Venus. Sí. Després hi ha temes com Lucifer Sun, Bike. Bike em faria gràcia explicar-te, perquè així veiem també, és una forma... Ja hem anat explicant alguns temes. Ja, els que ens coneixen ja han vist quan parlem dels artistes, quasi mai ens centrem tant com avui en l'artista. És el tercer que explicaré. En l'artista sí, però vull dir en les lletres. Però clar, és que, bueno, jo crec que expliquen molt d'ell. Llavors, per això, mira, t'explicaré. Bike és la història d'un adolescent que està festejant i li mostra a la noia festejant, li mostra la seva bicicleta. Pensa que sí la seduirà a la bicicleta. I li diu, hòstia, mira, té una cistella, i té uns frenos d'aquells de... no sé com es diu allò, de plat o no sé què, de plat. Frens hidràulics. Això, sí, i suspensió, i no sé si existien aquests frens hidràulics, bueno, i suspensió, de pagaments, no, suspensió. Suspensió de l'antena. I el timbre, mira com sona, cling. Hòstia, clar, amb això impressionaves, no? Clar, això llavors... volia impressionar la noia, no? Amb la bici. Sí, clar, i ell diu que a més que ella és el tipus de noia que va amb ell, és el tipus de noia. Sí, és ideal per mi. Sí, llavors, és una mica això, intenta festejar amb ella. Però la convida a pujar amb la bici o la vol portar a Doncs fer mira, una Uri, volta o alguna saps què passa? Que el tema de sobte canvia. La instrumentalitat de sobte és diferent i es submergeix en el món del surrealisme. Hòstia. Llavors comença a parlar de que coneix una rata vella que es diu Gerald, que té una habitació plena de rellotges de corda, també parla de que té... Bueno, aquell col·legi que parlaven d'idees, sí, no? Sí. També parla de que té uns ninos així... no de peluix. De vudú. Bueno, podria ser, també. Bueno, és una mica això... O sigui, que comença molt bé la cançó, però va agafant un aire surrealista, no? Sí, parla com si la bici caigués sí. pel barranc, vaja, una mica. Exacte, sí. Sí, comença molt bé, però en cert moment... Sí. Ja. I allà al barranc es troba tot el que hi ha sota, no? Que és un inframundo. Exacte. És que els artistes vés a saber el que tenen al cap a vegades, Sí. També faria Matilda Modar, un altre tema bastant... Sí, que té un començament inusual, amb un orga i tal. Els seus problemes amb les drogues, sobretot en l'LSD, són cada cop més evidents, arruïnant algunes actuacions del grup amb episodis lamentables. En un principi, la idea dels seus grups, dels seus companys del grup, quan van veure aquesta
Bueno, primer t'explico els episodis una mica, vull dir... Sí, a veure, què passava? Què feia el paio? Per exemple, el típic, eren convidats a televisions, algunes, per exemple, igual no feien directes, a playback, el típic, no? Llavors sortia el presentador, Ladies and Gentlemen, Pink Floyd, allà dit el nom. Sí, sí. I llavors sortien, i saps que els temes a vegades són molt instrumentals i tal, davant, que la gent estava allà expectant. I quan començava la veu, es veia el Sid, amb la boca tancada, mirant un puesto fixe, i estava sonant la veu. Clar, i llavors ningú cantava, llavors veia, hòstia, mira, els playback. No? Feia aquestes coses. O potser en directe tocaven i es començava a tocar una altra cançó. Ell tocava una altra. A la vegada que ells tocaven una, ell tocava una altra. Sí. Coses així. Home, a veure, això encara passa, eh? Això encara passa algun concert, depèn d'aquí, i veus que comencen a tocar una cançó i dius, aquí sona algú raro, eh? I de sobte veus que un dels components, hòstia, merda, que no era aquesta la cançó, ara, no era aquesta. tocava aquesta. Sí, que són molt semblants, no? A vegades passa, hòstia, que semblen molt, Sol, re, mi menor, do, sol, do, mi menor, la menor. I clar, arriba un moment que et confons la cançó. Sí. Però bueno, si dissimules, va, encara passa. Sí, Per això el tio que feia això ja arruïnava l'actuació del grup, no? Clar, bueno, hi ha uns directes també que li dona per agafar unes càpsules, em sembla que són d'algun àcid o alguna cosa, i se les posa al cap, i en la calor es van desfent, i se li veu la cara deformada, perquè és com algú bastant potent i tal, i li cau i es veu com deformat, vull dir... Bueno, comença a espatllar moltes actuacions, ho han de treure de l'escenari i tal. Llavors, per exemple, alguna vegada, més d'una vegada, el Roger, el baixista, l'havia acompanyat al metge a l'hospital psiquiàtric. Però quan anaven allà el tio deia que no sortia del cotxe, que no anava. Inclús una vegada va fugir, va sortir corrents, va marxar i no sabia on estava, però es va pirar perquè no volia. Ja, home, els amics veien que no anava bé, no? Sí. I ell potser també, però tampoc volia reconèixer o no volia... Sí. Ja. Clar, llavors com tenien bon rotllo, sabien del seu talent, hi havia una amistat entre ells, decideixen, inspirant-se en els Beach Boys, que en aquells temps el Brian Wilson tenia un episodi potent de... ja ho diré, com de paranoia i com una crisi nerviosa, i no volia sortir als escenaris. Era incapaç d'actuar en directe, però continuava com a compositor. No podia sortir als escenaris i no podia tocar, alguna cosa, en directe, no podia tocar. I llavors, això... O sigui, no sortia a tocar, però seguia composant i era part del grup, no? Llavors prenen aquesta idea i decideixen el mateix. Llavors diuen, mira, que enregistri temes, està amb el grup, composa, però a l'hora d'actuar, que actuï només quan ell es vegi preparat. Quan ell estigui bé i tal, el dia que estigui bé, mira, aquest concert s'hi actua, doncs que actuï i tal. Però clar, el manager va dir que això no era viable. Això no funciona, xavals. Exacte. Llavors van haver de buscar una altra guitarra. Primer va sortir por ahí el Jeff Beck, però al final la guitarra va ser el David Gilmour. Hòsties. Sí. Gran guitarrista. Sí, va ser el seu primer professor de guitarra. Vale, a l'any 68 enregistren el seu segon disc, el Sourceful of Secrets, algo así como La Fuente de los Secretos, algo así. Aquí el nostre protagonista ja no està al grup, però ho menciono perquè sí que apareixerà en una composició, que és el Juke Band Blues, que serà el tema que utilitzarem de despedida d'ell. És un tema que ja és com trist, nostàlgic, hi ha una melangia, hi ha tristol. Composat per ell. Sí, un to més poètic. Ja no és el seu estil. És algo més profund, més trist, sí. Home, l'efecte de les drogues, no? Segurament tot el procés que va patir. Sí, clar, i en aquest tema ell parla del seu deteriorament mental. Ell és conscient del seu deteriorament mental. Hi ha una frase que diu, gràcies per... a la cançó, Sí. Gràcies per deixar-me clar que no estic aquí realment. Hòsties, Sí. i on està? A un altre lloc. Una altra dimensió, no? Bueno, però Saps que diuen que hi ha 12 dimensions, no? 12 n'hi ha? Això diuen. Bueno, uns diuen 12, uns diuen 7... Paul McCartney ha estat a una o com que està Quin sempre aquí? d'ells? No, bueno, potser com n'hi ha tants estan en diferents dimensions. Ja. Però sí, aquesta és la dimensió densa, saps? Tu toques les coses i són denses, però hi ha d'altres que tu pots atravessar portes, Ah, sí? pots
no hi ha ni a dalt ni a baix. Això diuen, eh? Ja, pots passar portes, dius? Sí, sí, a través de les portes. Una pregunta que a mi sempre m'ha fet gràcia. Hi ha algunes botigues amb la persiana baixada que Sí. posa... Abierto 24 No, horas. estàs passant, també podria ser. Estàs passa local, és per a aquesta gent. No? Potser, clar, sí. Però jo he provat i no he pogut traspassar. Ja. He xocat. Bueno, perquè tu estàs en aquesta dimensió. Gent que Clar, està en altres dimensions clar. sí que es poden traspassar. Ara ho entenc tot. I segurament està la reixa baixada, però ells traspassen i a dintre poden, no sé, agafar el que vulguin. Ara ho entenc tot. Jo, clar, era com que se'm convidessin, eh? Veia, es traspassa local. A veure, i no. Ja. Val. És de canviar de dimensió. Vale. Sí, bueno, això diuen, eh? Jo no ho sé, jo sempre estic en la mateixa, em fa la sensació. Sí. Però aquest tenia pinta de que estava en una altra dimensió, eh? Ja. Sí. Mira, va haver també un altre tema que va estar a punt d'entrar, també d'ell, a aquest disc, que és I am vegetable man. Soc un home vegetal. Aquí ja... Però al final va entrar perquè era massa cru. Era un tema massa... Ho va escriure ell, però era com massa cruel. Vull dir, Home, ja. el deteriorament mental, bueno... Ja és molt explícit, no? El títol. Sí, i al final van descartar. El Sid, ell es veu, i arriba un moment que es veu millor, i diu que vol tornar a registrar. Hòstia. I es presenta a EMI, i diu que el vol registrar. En principi, EMI no vol. La companyia discogràfica diu no. És un programa. Però realment hi ha algun senyor d'allà de la companyia que diu, home, és el fundador de Pink Floyd. És un gran... Ha fet grans cançons, vull dir, potser estaria bé que li deixem fer un disc a nosaltres, perquè potser és un èxit de vendes, no? Clar. Hi havia algú allà que va dir, hòstia, igual aprofitant que el tio és el fundador d'aquesta banda, segur no? que podem vendre, no? Només la publicitat, mira, el disc del fundador de Pink Floyd. Hòstia, La gent anava Sí. perquè no hi havia pirateria en aquell moment. Sí. Si no, la gent se l'hagués descarregat gratis. Doncs comença entre l'estudi, però de sobte els ve baix, fa un peron i desapareix, Hòsties. se'n va un temps a viure una vida desordenada, que és el que ja acostumava ell a fer. Ara pinto, però no acabo el que començo, o dibuixo, tampoc ho acabo, ara no faig res, vull dir, va trigar un temps. Ja, no estava molt fi. Al final decideix, al cap d'uns quants mesos, tornar a l'estudi. Clar, però ara Emily diu que té 3 dies només per gravar, Hòsties. que ha de gravar ja. I llavors què fa ell? Doncs demana ajut al Roger i al David, perquè l'ajuden a gravar el disc. Aquests estaven immersos en la gravació de l'Umma Gumma. I, bueno, diuen que sí, no poden dir que no refusen. És Però, amic clar, seu, no? Exacte. Ha estat... Però compartint, graven en 2 dies, graven totes les cançons. Hòstia. Bum, vale? Clar que sí, això és com es feien abans els discos. Sí. Estàs 2 dies a l'estudi i vinga, a gravar i ja està. Deixeu-vos de mescles i de remescles i d'overdubs i de no sé què. Sí. Toqueu i graveu, collons. Clar. No? Clar, és I autotune, què és això? Què és això? Autotune, tu vols saber el que és un autotune? Per favor. Autotune de rentat, no? Autotune, vés a tenir autotune a la balcó. Sácale brillo, Tune. sácale brillo. Sí. Bueno, el resultat és un disc original, Veus? però molt estrany, No, ja, caòtic. Hòstia. també melancòlic, també hi ha psicodèlia. En una cançó diu, em trobareu a faltar. S'ho pregunta. O sigui, Bueno, em trobareu a faltar em com una trobareu a pregunta faltar? o com una afirmació? Em trobareu a faltar. No, una pregunta, em trobareu a faltar? No sé, igual als seus companys, Sí, o no sé. sí. Home, el més probable és que una mica sí. Sí que sí que el trobin a faltar. Bueno, el disc aquest deixa una sensació així com... Quan acabes de sentir-ho és com si t'haguessin... Tret una part... Com si t'hagués deixat la teva persona estimada més. Vull dir, acabes una mica devastat, diguem. Hòstia. És un disc Bueno, molt trist. bueno, perquè el tio estava en una època xunga, no? I va treure allò que tenia i va quedar el que va quedar. Ja, és que l'art et remou, César, l'art t'ha de remoure. Encara vol... Torna a fer un altre disc, Hòstia, collons. que es dirà Barret, a l'any 70. Això, ja està. Val. Bueno, o sigui, la seva grava, no. discografia Sí. és que fa aquests 2 discos així en solitari, bueno, Sí, a part ja de la banda, no? sí. Ja arribat a l'any 72, forma un grup, un trio, que es diu Stars. Està formada pel Twink, que és el bateria dels Pretty Things,
i el baixista Jack Monk. Fan poques i dolentes actuacions. Pues no pinta Hi ha bé, gent la cosa no que pinta bé. se conoce que volien aprofitar-se del nom d'ell, no? Hòstia, Ja. és gran, és encara... Bueno, a pesar que el disc havia fet més fluix, però vull dir, és el fundador de qui és, no? Sí. Bueno, i això, el nostre protagonista torna a viure el caos vital d'abans. Se'n va viure a un hotel, ha gastat tots els diners, vull dir, gastat diners no sé, de mala manera, vull dir, no sé, menjant hamburgueses a l'habitació de l'hotel, sense parar i coses així, no? Ja, no estava gens fi, vaja. Sí, sí. Els seus companys encara el tenen al cap, pensen en ell. I d'aquí que hi ha cançons, hi ha composicions d'ells i en discos que parlen sobre ell una mica, deixen veure referències, no?, en temes com The Dark Side of the Moon, el disc de Dark Side of the Moon, el Wish You Were Here, el The Wall, l'Ànimes, discassos. Sí. Quants discassos, ja no els quants. Ja. Sí, i és això, hi ha temes en aquests discos que estan inspirats en ell. Bueno, clar, perquè va ser una figura, bueno, perquè el coneixien des que eren molt joves, no? Sí. Van viure moltes coses junts i al final segurament tenia aquest tipus de personalitat que marca, Sí, a la gent li marca, sí, no? sí. Els artistes és el que tenen a vegades. Hi ha una anècdota, una curiositat. Quan estaven gravant el disc Wish You Were Here, bueno, estaven en la cançó Sign Your Crazy Diamond, es va presentar a l'estudi. Però en un principi ningú el coneixia, perquè estava rapat, les celles no tenia celles, i estava bueno, posada la mirada perduda ja quan ja el coneixien, però vull dir, estava allà, es va quedar parat, no els hi va dir res i anava amb una bossa de plàstic a la mà. Després va desaparèixer. Va ser una imatge Una aparició... fantasmagòrica, sí, com una aparició, sí. Perquè ja et dic jo que estava en una altra dimensió. Sí, ja t'ho sí, dic jo sí. que estava Igual, a la vuitena, com a mínim. Sí, però alguns el van veure, Bueno, perquè aquests també També estaven... anaven de dimensió en dimensió. En diverses dimensions, Sí. A l'any 78 se li acaben els diners i regressa a Cambridge per viure amb la seva mare. Però decideix tornar a Londres el 82, però aquesta estància a Londres va ser curta, uns mesos, i decideix tornar a Cambridge. Però, bueno, entre Cambridge i Londres hi ha 80 quilòmetres de distància. I va decidir fer-ho caminar. Va tornar caminant, això, Londres, Cambridge, va arribar amb els peus amb bombolles o bullofes. Sí, clar, no peus m'estranya. clivellats, Sí. agrietats, bueno, destrossat, les sabates destrossades. I bueno, a partir d'aquí ja no sabem res més d'ell, quasi. I al juliol del 2006, el Roger Keith Barrett, el Sid Barrett, a causa d'un càncer de pàncreas, ens deixa a l'edat de 60 anys. Considerate of you to think of me here, and I'm most obliged to you for making it clear that I'm not here. And I never knew the moon could be so big, and I never knew the moon could be so blue. And I'm grateful that you threw away my old shoes and brought me here instead, dressed in red. And I'm wondering who could be writing this song. I don't care if the sun doesn't shine.
sea isn't green, and I love the Queen, then what exactly is a dream? And what exactly is a joke? Un univers musical, un diccionari universal. Si en les paraules vols jugar, un diccionari universal. Bueno, César, veig que avui tornem a fer el diccionari universal. Sí, Suposo que ens portaràs avui una paraula d'aquestes que potser no sabem ben bé de què tracta. doncs mira, avui he decidit parlar Sí? sobre una paraula que ha sortit en aquest mateix podcast. Ah, molt bé. Bueno, em venia de gust explicar això. No, està bé, està bé. Així... Tampoc hi ha cap explicació més, és això. Bueno, està bé. L'explicació està bé. Sí, doncs te'n recorda que parlaven d'aquell espectacle amb 2.000 persones, a Nasi Sergi... Ah, sí, a la sala a UFO, no? A la sala UFO. No, la sala UFO no era. Hòstia, merda. Era el Roundhouse. El Roundhouse. Sí. O sigui, avui parlaràs del Roundhouse. Sí, i diràs, i per què parlar del Roundhouse? Què és el Roundhouse? Ja ho sabem. I per què parlaràs del Roundhouse? Què és el Roundhouse? Això, què és el Roundhouse? Clar, sembla que pues, ja ho hem parlat, no? Pues on fan concerts. Sí, però clar, això és un ús que es li va donar després. Això, en un principi, el Roundhouse, Sí? era un... ja t'ho diré, era un dipòsit ferroviari. Va ser construït el 1847 i era una casa de màquines de tren. Una cotxera de Sí, tren. saps aquelles que... A més era circular. Saps allò que... Bueno, segurament l'espai s'aprofitava per més coses, però segurament al centre, d'aquí la forma de circunferència, Sí. hi ha allò que són com vies que convergeixen. Sí. Això, de fet, hi ha un parc a Barcelona, el Parc Güell, em sembla que és, un parc que està per allà Sí. sobre de la ronda de dalt. Sí. Hi ha un parc que hi ha un tren en miniatura, que els diumenges, a més, pots pujar al tren i fa unes voltes allà, Sí. i just té una part circular amb diferents vies, Clar. i allà és on mouen les màquines Clar. del tren i les arreglen. Ara i tot utilitzo això, aquesta però màquina, gira, sí. És en miniatura. Ja, sí, n'hi ha diversos Sí, per sí. aquí, per tot arreu, sí. Doncs això, bàsicament això és un edifici, com et deia, per ús ferroviari, i després va ser abandonat, va estar un temps abandonat, i després va servir com a magatzem, Sí. Utilitzaven per... Vale. I 25 anys després es va tornar a obrir, i és aquí que es decideix primer, és una companyia de teatre, s'utilitza per això, i fan com... Bueno, s'estableix una companyia de teatre, suposo, per fer una programació estable. I a partir d'aquí comencen a haver actuacions musicals. De fet, així com algo important, al 66 va haver la única presentació de Doors a Anglaterra, va ser aquí. Hòstia. La presentació va ser aquí. Sí, guapo. I és això, el Roundhouse. Bueno, està bé, informació de servei. Hi haurien exemples aquí, no? A Barcelona hi ha exemples, no? La fàbrica Sí, d'Am, no? Per exemple. Sí, bueno, Fabra Coats, de Sant Andreu, no? O les cotxeres de Sants, Exacte. que allà també es fan concerts i també és com un centre cultural, centre social, Sí. i és aprofitat d'antigues instal·lacions que hi havia industrials, no? De l'època industrial, segurament. En aquells moments per allà també hi havia fum, també. Fum i porres. I porros. I porros, també. Sí. Bueno, doncs pues, molt bé, el Diccionari Universal d'avui... ens ha Aquí s'ha servit acabat. Per saber què era el Roundhouse. El Roundhouse. Bueno, doncs pues anem a la següent secció, a veure què passa. 1, 2, 3, 4. Ven a ensayar, ven a ensayar, ven a ensayar a Universal. Oh yeah, oh yeah, oh oh. Ven a ensayar, ven a ensayar. Ven a ensayar a la Universal. Oh yeah, oh yeah, oh oh. Oh yeah, oh yeah, oh
Bé, Uri, quin meravellós grup universal, perquè tots m'estan agradant molt, tots els grups que portes, universals, tots. Bueno, gràcies. La tassa, Sí. es donaria tots un aprovat alt, molt alt. Hòstia, De quin grup parles avui? Doncs mira, César, avui et parlaré d'un grup que va estar actiu més o menys des del 2013 fins a finals del 2018, segurament. I t'estic parlant d'un grup que es diu Wolf Saxon. Home, Et sonen o què? i tant, Els coneixes? i tant. Sí. Wolf Saxon, una cosa que a mi em va agradar molt de Wolf Saxon és que, mira, el bateria, el Xavi, de Barcelona, Sí, el contrabaixista, cantant, harmonicista, que toca l'harmònica també, Sí. el John, d'Anglaterra. Guitarrista, el Sama, del País Basc. La Sara, la teclista, d'un poble de Navarra, Peralta, em sembla que era un Sí. poble de Navarra. El violinista, Sí. l'Andrés, Andrés. de Madrid. I la Fran, una corista, d'Argentina. Ah, Llavors, tots aquests músics van entrar un dia a un local, van sacsejar així les idees El local, que van- tenien, sí, van sacsejar tot el local per les parets, i va sortir aquesta banda, Wolf Saxon. Una barreja ben maca va sortir. Una barreja de tots els gustos i colors. Sí. I bé, després de Wolf Saxon, sí, que eren 6 músics i músics, després han sortit grups... Eren 6. Eh? 6. 6, eren 6. Després han sortit diversos grups que han sortit després d'això, perquè ja sabem si a vegades un grup que és un trio, que són 3, Sí. ja és difícil posar-se d'acord per assajar, trobar el dia, no és que jo treballo, jo és que tinc els nens, jo és que haig de cuidar els gats, jo és que no sé què. Doncs imagina't 6 persones, és difícil poder trobar moments per assajar. I bueno, i tot i així, et dic, van estar del 2013 al 2018 assajant, gravant i fent concerts. Home, la veritat és que és complicat. Jo conec algun trio, inclús algun duo, que els hi costa molt. Sempre hi ha alguna cosa o una altra. Ja. Inclús hi ha un cantautor que toca el sol, que tampoc troba... No es posa d'acord amb ell mateix per assajar. no? En plan, avui hauria d'anar a fer això, no, però és que haig de fer això, ja. Sí. Doncs imagina't, 6. Però bueno, ells van tenir una bona època, el 2013-2014, de fet van gravar el primer disc, que el vam gravar aquí a Estudi 1, Dime Museum, que el podeu trobar a Spotify, després deixarem l'enllaç, i de fet, a veure, vam estar mesos gravant. Vam començar una sessió de cap de setmana per gravar unes bases de bateria, baix i guitarra, per exemple, i després anàvem quedant per afegir coses. I vam trigar mesos, I després, quan ja el teníem tot gravat, vam trigar ben bé una setmana a mesclar-lo bé. Una setmana seguida, intensiu, de dilluns a divendres, mesclant. Perquè, clar, hi havia bateria, hi havia percussió, hi havia contrabaix, hi havia guitarra, però que no era una guitarra, igual hi havia 3 o 4 guitarres, el teclat, que no només era un teclat, era piano, era teclats, el violí, i després les veus, que hi havia la veu del John i els coros del Xavi, els coros de la Sara i els coros de la Fran. Clar, eren unes quantes pistes. Sí. Eren unes quantes pistes i també recordo, crec que era l'última cançó, que durava com 8 minuts. Era una de cançons d'aquelles com les d'abans, saps? Que duraven 8 minuts. I a més també me'n recordo que el violinista, l'Andrés, aquella cançó la va gravar amb tots els llums apagats. Ostres. Va venir aquí un dia a gravar, va dir, sí, a veure, apaga la luz un moment. Vaig apagar i no sé com s'ho va fer, perquè no sé com... Clar, no hauria veure els trastes del violí, però bueno, tampoc té trastes, però... I anava fent així amb el dit, hòstia, i de puta mare. Bueno, la qüestió és que aquest disc, el Dime Museum, va sortir el 2014, i, hòstia, jo és un disco que el sento i la veritat és que m'agrada molt, és una barreja d'estils. El John, que és el compositor de les cançons, com si diguéssim, té un estil així molt crueler, agafa el contrabaix i comença a cantar, el Xavi es fica allà amb la bateria i, bueno, i el tema es va polint. També el Zama sempre em deixava un paper allà que posava sube les guitarres, i jo les intentava pujar fins al moment que em deia ahí està perfecto, llavors allà ho deixava, saps?
I bueno, van tenir una època que van anar tocant bastant, van fer els seus concerts, van fer coses, i després ja saps que les històries dels grups, doncs a vegades, quasi per feina, quasi per altres projectes, quasi no sé què, el Zama va arribar un dia que va dir que ell tenia altres projectes, llavors va marxar de la banda, i va entrar un altre guitarrista, el David, i ja saps que quan hi ha canvi de components, encara que les cançons siguin les mateixes, ja canvia una mica el rotllo, Un no? altre rotllo, sí. I bueno, amb el David van estar fent també, van fer composicions noves, el 2018 van venir a gravar aquí a l'estudi, que també, de fet, hi ha vídeos en directe que vam gravar aquí a l'estudi, i també al cap d'un temps va entrar l'Anna Bierman a cantar també, i bueno, més o menys mantenia l'essència de lo que era la banda, i amb components nous. I bueno, avui és el grup que et porto, els Wolf Saxon, que ja et dic, del 2013 al 2018, més o menys, van estar per aquí formant part de la història de la Universal, i et deixaré amb us deixaré amb un tema del primer disc, del Dime Museum, posaré el tema Holy Spawn, que a mi és un dels que més em va agradar quan els vam gravar. És un tema que em va agradar molt. Doncs res, el tiro, i sí, Grup Universal, Wolf Saxon, per tots vosaltres. That child, it hit the ground and said, "Howdy, Mama. I've been sent from above by some strange and savage God. I'm the way, I'm the Messiah. Get some mamas, some kind of child is born, just a torso. Holy cow, where'd it come from? Holy spawn, Memphis ain't telling, she just makes that sound. It floated into town wearing Mama's wedding gown. On her shoulder sat that strange abomination. It said squeal, pity squeal, just like geese in the fields. Better sniff around, better find some redemption. Get some mamas, some kind of child is just a torso. Holy cow, where'd it come from? Holy spawn, Memphis ain't telling, she just makes that doodly sound. Torso, holy cow, where'd it come from? Holy spawn, Memphis ain't telling, she just makes that doodly sound. Hear the prairie dogs howl on the outskirts of town. The lunatics got the run of the asylum. Oh, blind Jack yells from his solitary cell. Sinner, you better get some religion. It's among us, some kind of child is born, just a torso. Holy cow, where'd it
that toothless sound. Bé, com ja sabeu, en aquesta secció posarem una versió d'un tema conegut i versionat per algun altre artista conegut. La gràcia seria, si voleu deixar-vos els vostres comentaris allà a YouTube, A YouTube mateix, sí, Sí. o a l'Evox. o a l'Evox, o a l'Spotify, també es poden deixar Sí, comentaris. també es poden deixar comentaris, sí. Doncs donant la vostra... Bueno, si sabeu quin és l'artista original, que una cosa és el compositor i una altra cosa és l'artista, que a vegades no coincideixen. Vale? També, qui és... El que més gràcia, perdó, el que més gràcia ens faria és si sabeu quin és l'artista que fa aquesta Qui fa la reinterpretació. versió, qui fa la versió de la cançó. Exacte. Així doncs, bon dia, Bona tarda. bona nit. Adeu. Adeu. Every time that I look in the mirror, all these lines in my face get clearer. The past is gone, it went by like dust to dawn. Isn't that the way